L'ermita de Sant Cebrià de Cabanyes, un dels espais amenaçats pel traçat de la futura via B500, que ha d'unir Mollet i Badalona, es va convertir dissabte al migdia en l'escenari d'una roda de premsa organitzada per la secció comarcal de Convergència i Unió. La convocatòria va tenir com a objecte parlar de l'ampliació d'aquesta via que, segons els convergents, amenaça el territori. Però avui toca parlar de la B500, una via que hauria de ser element de descentralització de Barcelona, per tant no de peatge al model convergent del túnel de Parpers, i que en canvi no sols ho serà, sinó amb un traçat que ara us descriurà el Quim Pérez, del nostre cap de llista i tinent d'alcalde de Sant Bos. Doncs la veritat és que molt mal agraït, com vosaltres mateixos podeu comprovar mirant simplement el vostre entorn. L'ampliació d'aquesta via, ja projectada en el darrer mandat de Convergència i Unió a la Generalitat, ha vist canviat el seu traçat. Perquè el traçat, com haureu pogut veure, se'ns carrega tota la vall. A part de partir-nos el que és el territori ben bé pel mig, amb un impacte mediambiental brutal. Si heu pogut veure en els planells, és un impacte mediambiental brutal. Vull dir, hem volgut portar-vos fins aquí perquè vosaltres mateixos ho pugueu veure. El president de Convergència i Unió es va desplaçar a la zona per conèixer de primera mà el territori i va voler deixar clar en primera instància que no són contraris a la carretera. Nosaltres estem a favor d'aquesta carretera, que quedi clar, perquè segons com presentéssim les coses podria semblar que estem en contra. I s'ha dit abans, no? I s'ha dit molt bé, i jo vull reiterar, nosaltres estem tan a favor d'aquesta carretera que quan vàrem deixar el govern l'any 2003 ja la teníem projectada i per tant l'hauríem feta. Aquesta carretera amb un govern de Convergència i Unió ja hauria estat en marxa, ja hauria estat feta, no? Mas, però, va afirmar que defensen el menor impacte ambiental i suposen rotundament que la carretera sigui de pagament. En aquest cas concret, nosaltres intentem que això sigui una via lliure de peatge, perquè no és una via d'accés a Barcelona, això no són els túnels de Vallvidrera, que des del Vallès entres a la capital, no? Sinó que això són unes carreteres, concretament la B500, com ho era també Parpers, de descongestió de Barcelona. D'una Barcelona, diguem-ne, que en definitiva acaba sent com a territori més gran que el propi nucli estricte de la Barcelona capital de Catalunya, no? En aquest sentit, el líder de CiU va posar com a exemple seguir el túnel de Parpers, que ha millorat la comunicació entre el Vallès i el Maresme. En un altre ordre de coses, Mas va parlar del gir del govern de Montilla respecte a l'elaboració d'una llei electoral que permeti llistes obertes i també de la notícia que és possible que el Tribunal Constitucional deixi per després de les eleccions catalanes les sentències sobre l'Estatut. Escolteu, un Tribunal Constitucional que no pot fer la seva feina, el que ha de fer és dimitir i que se'n faci un de nou. El que no pot ser és que el propi tribunal acabi sortint dient, mireu, no ens posem d'acord i per tant allò, et calendes greques, no? Anem tirant la pilota endavant, patada cap endavant, després de les eleccions catalanes ja en parlarem. Escolteu, no és seriós això, perquè hi ha un país sencer que és Catalunya que està pendent d'una sentència que ens pot portar a una via complicada des del punt de vista del nostre desenvolupament de l'autogovern. I tot això juga amb una frivolitat absoluta. Per últim, Mas va defensar el paper que pot jugar Convergència i Unió per ajudar a sortir a Catalunya de la crisi i la necessitat de no caure en el perill de la desconfiança